Bon dia, conills literaris! Com veieu, us vaig dir que intentaria canviar una mica el fons i així ho he fet. No sé si aquest serà el correcte pels vídeos, però de moment he decidit fer aquí. I al vídeo d'avui us porto una recomanació del llibre La setmana endimoniada de l'autor Rubén Montanyà i l'il·lustrador Jordi Fanosa i l'editorial Barcanova, una gran editorial que m'agrada molt les seves edicions, sobretot pel tipus de lletra, perquè és una lletra que es llegeix molt fàcil i no sé, s'entén tot millor. Bueno, i a mi m'agrada, és la que més m'agrada. Bueno, doncs sense esperar més, comencem! Doncs aquest llibre va sobre un nen que es diu Joan Garcia, un nom bastant conegut, com ja es parla en aquest llibre. La seva família coneix molt Joan Garcia i es fan uns embolics increïbles quan surt el nom de Joan Garcia, perquè no se sap de qui estan parlant, perquè coneixen a més de 38 persones, així que un nom bastant conegut. Bé, doncs, la història comença en què els seus pares, el seu pare és calb, té pocs cabells i la seva mare li surten canes. Llavors, sempre es fan la broma de a mi se'm cau el cabell pels disgustos que em dona la teva mare. I la mare li rebota dient que a ella li surten canes pels disgustos que li dona el teu pare. Llavors, un dia, no sé què els hi passa, que un d'ells diu una cosa d'aquestes, però no ho diu de broma. Llavors es reboten i hi ha una petita discussió fins que acaba amb una separació. I clar, no és guai que els teus pares estiguin separats i al Joan Garcia això no li agrada. Primer va passar uns dies amb la seva mare, però llavors la seva mare va haver d'anar-se'n a treballar a l'estranger i no se'l podien portar. Primer de tot perquè havia suspès anglès i segon perquè diu la seva mare que s'avorriria. Llavors va passar una setmana amb el seu pare, una setmana endimoniada. Bé, doncs jo està donant una pista. Passa una setmana a un poblet i s'instal·la a un hostal. Ell no sabrà que durant una setmana li poden passar milers de coses. La primera, que es troba una criatura així fantàstica, que és el personatge que més m'ha agradat a mi, i un personatge molt divertit a part, i es troba amb això, amb aquesta criatura. I fan un pacte, però clar, jo si em trobés en una situació així, una criatura que no conec, i que sembla d'un món exterior, perquè mai n'he vist una criatura així. Llavors no estaria segura de fer el pacte. Però al final el Joan Garcia, el protagonista, decideix fer el pacte perquè vol ajudar que els seus pares tornin a estar junts. Aquesta criatura és fantàstica perquè pot parar el temps, crea així com una miniflama entre les mans i amb els seus dits, i llavors pot parar el temps. I això també és una part molt divertida perquè un dia d'aquesta setmana, o sigui, entre la setmana hi ha un dia que van a la plaça del poble a comprar. Llavors, el Joan Garcia i la criatura paren el temps i totes les persones que estan allà els canvien de posició per crear una petita catàstrofe. És molt divertit. Llavors, quan tornen a engegar el temps o a retornar el temps, que no estigui parat, hi ha una supercatàstrofe que és molt divertida perquè comencen a saltar coses, a caure la gent, i llavors és divertit. I clar, aquest poder el pots fer servir per coses, catàstrofes que poden ser divertides, però també el pots fer per ajudar altres persones a fer que passin coses que potser no passarien mai i això pot ajudar-te. Doncs bé, això és un petit resum d'aquesta història i també hi ha un pinyol molt misteriós que es diu Pinyol de Mikako i ja em direu tots els que us heu llegit o si us heu de llegir el llibre, jo us el recomano molt perquè m'ho vaig passar molt bé llegint-lo. Deixeu-me als comentaris per què és tan misteriós aquest pinyol. La pregunta que faig jo als espectadors que m'esteu mirant: llegiu-vos el llibre per saber i contestar-me la pregunta per què és misteriós aquest pinyol. Bé, doncs fins aquí la meva recomanació d'avui.
Espero que quan us el llegiu us agradi molt perquè, com ja us he dit abans, m'ho vaig passar molt bé, sobretot amb el personatge, aquesta criatura tan especial. I fins aquí el meu vídeo d'avui i ja ens veurem la setmana que ve. Fins una altra. Adeu!